que el 44% dels internautes s'ha fet fan d'una marca o d'una empresa. Estem parlant pràcticament d'un de cada dos internautes s'han fet fan d'una marca o una empresa. Imagineu-vos l'important que és tot això. Això és molt nou. No dongueu res per estable. Dos, no cal que ho feu servir tot. Només allò que s'adequa a objectius i a resultats. Tres, no facis servir res que no entenguis. Això és obvi. Hi ha la tira de gent obrint Twitter que no sap ben bé de què va això. Quatre, no acceptis noves mètriques, ja ho he dit, però deixeu-me que insisteixi. I cinc, cuida la teva web. La teva web tornarà. Arribarà un punt en què social media és la captació d'audiències per la teva web, que és on ets més eficaç convertint. Excepte alguns negocis molt concrets, privàlies i coses d'aquestes, però la majoria de nosaltres, on tanquem l'operació és a casa. Un mètode, protegeix marca, defineix objectius, coneix l'entorn, plans d'acció, serietat. I tres consells, desenvolupa normativa, desenvolupa habilitats i sentit comú. I si miro, a més, el consum, la mitjana de permanència a una xarxa social respecte als altres sites, fixeu-vos que és contundent, la gent passa moltes més hores al social media. Segueixo dient, i què és això? És un lloc on trobar persones, on puc dir-li a una persona, hola, sóc una marca, vine a conèixer-me. Què ens donen les xarxes socials? La possibilitat de compartir i aconseguir un món més obert i connectat. Amb les marques ens interessa aquest món més obert i connectat. No dependre d'uns mitjans de comunicació que són l'únic vincle entre la marca i les persones. Siguin el que siguin. També és, traiem-nos del cap que solament em vull dirigir a consumidors. Ara les persones poden ser un mitjà i, per tant, em comunicaré amb més que no solament consumidors. Els negocis es poden reorganitzar a través de les persones? Sí, evidentment. Desenvolupant producte, donant servei al client, aconseguint insights de mercat o fent màrqueting. A mi m'interessa arribar a consumidors amb mitjans pagats, que són els que potencialment, per perfils sociodemogràfics i psicogràfics, em poden comprar un producte. Després, m'interessa analitzar els compradors, que és el senyor que, un cop està dintre d'aquest target, està decidit a comprar. I aquest m'interessa, amb mitjans propis, activar-lo. Demostrar-li la meva superioritat respecte a la competència. I aquí torno a, això solament ho puc fer-ho, als meus territoris, als meus mitjans, als mitjans propis, la meva web. I finalment, després de la compra, de guanyar-me la gent. I aquí sí que puc utilitzar la gent únicament com a mitjà, com a vehiculitzador de la meva comunicació, com a expandidor de la meva comunicació. I aquest perfil nou, que mai havíem considerat, és molt important, el que els americans diuen els advocates. Primer, generar tràfic, segon, fidelitzar i tercer, capitalitzar. Això al final l'hem de convertir en diners. Perquè la gent t'escolti, has de fer alguna cosa que els diverteixi. Nosaltres ho tenim més o menys donat, però el que s'ha de buscar és experiències o contingut que a la gent li agradi perquè es relacioni a través d'aquestes xarxes socials i que després el puguis dirigir a poc cap a tu. Jo crec que una de les errades que es fa és utilitzar això com si fos un canal de promoció directament, no faig una oferta. Això crec que no és la dinàmica que la gent vol tenir. Moltes d'aquests comentaris que fan us fan preguntes. Clar, com podeu gestionar aquest diàleg? Jo crec que en el futur el que mirarem és intentar esbrinar tendències, si hi ha preguntes repetitives, però un a un és ingestionable. Perquè si Facebook està per quedar-se, per què no fem servir Facebook per convertir més? Facebook és un espai interessant i indispensable i crec que és un espai de captació. Em poso nerviós quan és un espai de captació i de resolució de l'acció perquè jo no tinc el control. I si demà té una crisi Facebook perquè algun hacker comença a prendre dades i tothom es mou d'aquesta xarxa social amb una altra o la venen Facebook a la CNN i la gent llavors surt en desbandada. No pots dependre d'un mitjà que tu no controles.